Per cert, això m'ha dit també que hi ha molts cosins avui aquí, eh? A mi m'impressiona una mica veure tants cosins, que a més els cosins... Perdó, un detall, Mercè, diu, soc el que fa les conferències sobre l'avi. Mentida. Ens ho repartim. Ens ho repartim. Per exemple, un fet, fa 2 anys ara va sortir l'últim llibre important sobre la figura de l'avi. Un llibre, després en parlaré un moment. Un llibre sobre les seves idees, precisament. Fa 2 anys. Hem fet, no sé que no arriba, però gairebé 30 presentacions del llibre per tot Catalunya en aquests 2 anys, una trentena. En totes les presentacions hi ha l'autor, hi ha alguna figura del lloc on anem, hi ha alguna figura política i sempre hi ha algú de la família. Doncs això ens ho anem repartint, entre tots els cosins. Clar, ara ja no tenim els pares que representen o que poden representar la figura de l'avi, ho fem els cosins. Doncs, sí, com s'ha dit, com has dit molt bé, ens agrada vetllar perquè l'avi sigui recordat, la seva figura, i per divulgar la seva obra i les seves idees. Tal com s'ha dit, la família és molt gran, els avis van tenir 8 fills i 43 nets, en falten uns quants, per desgràcia, però Déu-n'hi-do, són molts, i no sé quants hi ha besnets i els besnets dels avis, això ja jo no els conto perquè no sé quants són. I la xerrada aquesta la podria haver fet qualsevol altra, ens ho anem repartint. Nosaltres volem recordar l'avi Manel, per cert, en diem Manel a la família, tot i que normalment el nom està escrit Manuel, amb els llibres i els articles, a casa n'hem dit sempre el Manel, ens consta que la meva àvia li deia Manel, sempre n'hem dit l'avi Manel, igual que es diuen Manel els meus cosins, que n'hi ha més d'un, que porten el nom, el meu fill també, que és aquí, Manel Carrasco, s'ho deia el meu germà també, i per tant en direm Manel, que és la manera més natural. I també a mi em surt de natural dir-ne l'avi. Quan parlo d'ell em sembla estrany dir un Carrasco, i em surt l'avi de manera natural. Doncs, com deia, ens volem recordar-lo pel que ens ensenya la seva figura, però no perquè el mateixi. Al seu final, el Vivari Reguer, que saben que va ser potser el principal biògraf de l'avi, ell deia que aquella manera de morir era un digne coronament a una vida extraordinària. Potser sí, però és la seva vida i el seu exemple el que volem recordar. Avui un advertiment o 2 petits. Parlaré d'història d'un període molt concret, però no soc historiador i per tant, si hi ha gent sàvia, sisplau, perdonin si dic coses que no són exactes. Igual que parlaré una mica de política, però no faré cap discurs polític, no donaré cap missatge ni cap polític ni ideològic, no és la intenció d'aquesta xerrada. Som-hi, doncs. Qui va ser Manel Carrasco i Formiguera? El primer que hem de dir és que l'origen de seu en fa un mestís, diguem-ho així, perquè és una cosa molt típica d'aquesta família, d'aquest país, perquè ell va ser fill d'un immigrant, el seu pare era immigrant, i d'una autòctona, la seva mare sí que era del país, cosa no gens estranya a Catalunya, no? El pare de l'avi venia de Villena. Villena és una localitat a prop d'Elx, és un lloc de parla castellana d'influència murciana, diguem. I el seu avi, l'avi de l'avi, era farmacèutic. Va tenir 5 fills i es va quedar vidu i es va tornar a casar. I resulta que la segona dona va tenir molt mala relació amb els 5 fills. Els maltractava, els pagava, en aquella casa no s'hi podia viure. I això va fer que aquests 5 fills, a mesura que van poder, van anar desfilant, van anar marxant i un darrere l'altre van venir a Barcelona. Explico aquesta anècdota per veure com és l'atzar, no? Si aquesta segona dona d'aquest Carrasco farmacèutic hagués estat, no sé, agradable, carinyosa amb els seus fills, potser s'haurien quedat a casa amb el negoci del seu pare, amb la farmàcia, i no haurien vingut aquí i cap de nosaltres seríem aquí, de la família almenys. El segon fill d'aquests 5 germans, d'aquests 5 fills del farmacèutic, va arribar a Barcelona recomanat pel seu pare a un farmacèutic català amb qui tenia relació per la feina i que es deia Gaspar Formiguera. Tenia una farmàcia al carrer Ferran. Els Formiguera venen de Florejacs, de la Segarra, on tenien la casa pairal. En aquesta farmàcia, doncs, es van conèixer el Rosendo, que era aquest segon fill, que venia de Villena, i la Carme Formiguera. Aquí ja es veu que passarà alguna cosa, En Carrasco i la Formiguera, i la filla de l'amo de la farmàcia, es van conèixer aquí i es van acabar casant. Però la Carme no podia tenir fills. No podia tenir fills i aviat va caure malalta i va morir.
El Rossend se'n va anar primer, se'n van tornar a casa seva amb el seu pare, però s'enyorava de Barcelona, s'enyorava dels Carrasco, dels Formiguera, amb qui tenia molt bona relació, va tornar i es va casar amb la germana de la seva difunta esposa, amb la germana petita, que era la Magdalena Formiguera. I amb aquesta sí, que van tenir 3 fills, que són aquests, els 3 germans Carrasco Formiguera. Eren 3, el Lluís, el Manel i el Rossend. El Manel d'edat era el del mig, que és aquest dels rínxols morens, el Lluís i el Rossend. Aquests són els 3 fills d'aquest Rosendo Carrasco, que venia de Villena, i la Magdalena Formiguera, de la farmàcia de Barcelona. Però el pare d'aquestes 3 criatures va morir molt aviat, quan l'avi encara no havia fet 2 anys. I el Rossend, que és aquest dels rínxols rossos, el germà petit encara no havia nascut, és a dir, que va néixer pòstum. Aquella família es va quedar amb aquesta mare, amb aquests 3 nens tan petits, i per omplir aquest buit que havia deixat el pare que havia mort, va entrar en la família el germà de la mare. Per tant, un Formiguera, l'Emili Formiguera. L'Emili Formiguera era un home molt culte i molt catalanista. Però, per desgràcia, també va durar poc. Va morir amb un fet històric molt recordat, que és la bomba del Liceu. Si recorda aquella bomba de l'anarquista del Liceu, el 1893, per tant l'avi tenia 3 anys, va morir, i per tant aquella família va tornar a quedar sense pare. Però aquest Emili Formiguera, aquest que va morir al Liceu, tenia una formació molt sòlida i molt catalanista i havia portat a la casa la seva biblioteca. I la seva figura i, sobretot, la seva biblioteca va tenir molta influència i va fer que aquella família, per exemple, es catalanitzés, perquè fins aleshores parlaven castellà en aquella família, perquè el Rosendo havia vingut, doncs, això, de Villena. Esclar, l'Emili sí que parlava en català amb la seva germana i la família es va catalanitzar d'aquesta manera. Per tant, en la formació del sentiment catalanista i en la preocupació per la política de l'avi Manel, la lectura de la biblioteca de l'Emili va ser molt important. I tenia molts llibres, els volums dels Jocs Florals i també el Cucut, que era un diari de molta influència, i la Veu de Catalunya també. La mare dels 3 germans Carrasco, imaginin-se, estava molt pobra, afectada, perquè en poc temps havia perdut primer la seva germana, després el seu marit i finalment el seu germà. Llavors va ser molt important per ella en aquell moment el suport espiritual d'un jesuïta, que va contribuir a fer regnar en aquella casa un clima de religiositat. I això, sens dubte, també va influir en la religiositat que sabem que va tenir l'avi Manel. L'avi Manel, aquí el tenim en edat d'estudiant, va estudiar els jesuïtes de Casp. La família en aquell moment s'havia arruïnat i tenien dificultats econòmiques. Però els jesuïtes li van donar una beca i va poder estudiar. Sempre més va estar agraït als jesuïtes i després veurem que més endavant va ser important per ell també i important la seva actuació al Congrés defensant-nos. Més endavant es va doctorar, es va llicenciar i doctorar amb 22 anys en Dret i Filosofia. Sobre això de les notes, deixi'm explicar una anècdota. Il·lustro una mica la història de l'avi amb una anècdota i una que ens va explicar moltes vegades el pare, el meu pare, que era el Raimon. Anys després, el meu pare va estudiar Dret també i una vegada va fer un examen de Dret romà amb un catedràtic que es deia Eusebio Díaz. I aquest catedràtic havia tingut ja l'avi d'alumne també. Havia estat catedràtic de Dret de l'avi Manel i després del meu pare, el Raimon. El pare en aquell moment, això era l'any 44, el pare tenia 20 anys, acabaven de tornar de París, de l'exili, era una família sense pare i sense diners, i el pare treballava, i no podia anar a classe. Però es va presentar l'examen per lliure. I es veu que, això el pare ho deia així, l'examen va ser justet. Va ser un examen justet. I el catedràtic el va cridar, estranyat, perquè a més l'any anterior havia tret una matrícula d'honor. I li va dir, escolti, vostè, aquest examen que ha fet li puc aprovar, però un fill del Manel Carrasco i Formiguera ha de saber més dret romà del que vostè sap. Per tant, aquest estiu estudiï
torni al setembre i l'aprovaré. Aquest senyor, per cert, no pensava com l'avi. Va ser rector de la universitat durant la dictadura de Primo de Rivera, però li tenia molt de respecte. El pare explica aquesta anècdota, ho explicava, per dir que l'avi els havia acompanyat sempre, que l'avi, des del cel, els havia ajudat. Ell deia, gràcies a l'avi vaig poder aprendre més dret romà, perquè sense ell segurament m'haurien aprovat i hauria quedat coix, segurament. No? Hi ha altres anècdotes que ens explicava que és per justificar doncs, això, que l'avi els ajudava i no els deixava sols. Quan l'avi tenia 22 anys va conèixer l'àvia, la Pilar, a Zamà, a Sant Feliu de Codines. I uns anys més tard, el 15, es van casar. L'avi tenia 25 anys i l'àvia de 20, em sembla. I van tenir 8 fills. Aquesta és la foto típica de l'època, La núvia dreta. Maca l'àvia. Aquí tenim els 3 germans, Carrasco i Formiguera, amb les seves dones i amb la seva mare. El germà gran i el petit de l'avi, el Lluís i el Rosent, van ser metges tots dos. El germà gran, en Lluís, no va tenir fills i va ser un personatge del qual s'expliquen moltes anècdotes i molt divertides. Era un personatge molt seriós, molt sever, sempre vestit de negre, però es veu que tenia un sentit de l'humor molt acusat. Jo no el recordo, però els meus cosins grans, els meus germans grans, una mica els va fer d'avi, de fet. L'oncle Rosent, el petit, també va ser metge, es va exiliar a Mèxic, va tornar l'any 60 i va morir el 90. És a dir, que aquest sí que el vam conèixer, el vam tractar, i jo el recordo amb molta emoció, per exemple, amb algun dinar de Nadal, quan es reuníem tota la família, que era una família molt gran, i quan la presidia l'avi Rosent amb l'àvia, doncs aquesta imatge sí que la tenim. La família que van tenir els avis és aquesta. Aquí encara falta la petita. La Rosa Maria naixeria més tard. Aquí hi ha 7 dels fills que van tenir. Aquesta és la família Carrasco i Zamà. I en aquest moment voldria tenir un record, només un moment, per l'àvia també. L'àvia Pilar, que sí que la vam conèixer tots, va morir l'any 88. Jo, per exemple, tenia 28 anys, és a dir, que evidentment que sí que la vam tractar, la vam conèixer molt, i que va ser una dona d'una fortalesa impressionant. Tot i que l'avi li deia la menuda. Aquí veuen, és la que té el cap recolzat a l'espatlla de l'avi. L'avi era corpulent, era alt, i li deia la menuda. Però va ser molt forta i sempre va encoratjar el seu home en els moments tan durs que havien de venir. Sempre el va animar a no afluixar, a mantenir-se ferm, a mantenir-se coherent amb les seves idees. L'avi és el polític català amb més processos i més condemnes. Va patir 2 consells de guerra i tot i ser una persona moderada, com saben i com explicarem. Durant els empresonaments, l'àvia no va defallir mai, tot i tenir ella sola haver-se de cuidar de tota aquesta família. I després, ja viuda, amb 8 fills, doncs es van poder tirar tots endavant. Imaginin-se, per exemple, a tornar a Barcelona o a Catalunya des de París, on van estar exiliats l'any 1940, sent la vídua de Manel Carrasco i Formiguera amb 8 fills. No era fàcil tirar endavant i ella ho va fer. Un exemple també, una anècdota de què volem dir quan diem no era fàcil ser la dona o els fills de Carrasco i Formiguera en aquella Espanya de postguerra. Una anècdota és que explicava la Rosa Maria, que era la germana petita, la més petita, que quan ja era gran, una dona adulta, es va voler treure el passaport i no li van donar el passaport, perquè tenia antecedents penals. Si recorden, segur que se'ls recorden que abans per fer el passaport havies de demanar, la gent fa que sí, un certificat de penals que deia que no havies estat... Doncs la Rosa Maria va estar a la presó, quan tenia 7 mesos. Quan tenia 7 mesos, ara ho explicarem, va estar a la presó i no li van donar el passaport. En fi, fins aquí hem dibuixat una mica els pilars fonamentals de la vida de l'avi, de la seva figura, els que justifiquen una mica la seva trajectòria, la seva vida. La família, aquesta que veiem, l'amor a la pàtria, que li va venir sobretot gràcies al seu oncle, l'Emili Formiguera, i la fe per aquest jesuïta que els va ajudar en aquells moments tan difícils. Però com era l'avi? Com era? Primer, deixin que els llegeixi una descripció física que em va escriure el Miquel Coll i l'Antó, que era del mateix partit. En aquesta foto porta una boina, no se li veuen els cabells negres, però ja el coneixem. Em sembla que aquesta foto és el País Basc.
Al coll i a l'entorn deia: Manel Carrasco era un home alt i sapat, de mans grans i cap poderós, de trets regulars i baronívols, cabells negres, brillants i ratllats pentinats cap enrere, la boca lleugerament prominent, els ulls clars, que contrastaven amb la foscor de la pell, conseqüència de la vida a l'aire lliure a la qual li induïen les seves afeccions esportives. Bueno, efectivament, l'avi a les fotos de l'època sempre surt el més morè, a vegades és negre, literalment, en veurem alguna, sovint és el més alt i el més corpulent. A l'hora de descriure la manera de ser de l'avi ens trobem amb un contrast, perquè com a polític, com a home públic, era una persona de caràcter molt fort, era molt ferma, era molt abrandat, molt arreuixat, amb molt de temperament, molt valent, i en canvi a casa o en l'àmbit familiar era molt sensible, era molt apassionat, era molt carinyós, era fins i tot romàntic. Els fills explicaven que a vegades se'n reien perquè no li feia cap vergonya, s'agenollava davant de l'àvia, li deia floretes, etc. Hi ha aquest contrast de l'avi a casa o familiar i de l'avi fora a la política. L'Hilari Reguer, que com deia abans va escriure una biografia de l'avi molt completa, molt recomanable, que es diu Divendres de Passió, explica en aquest llibre que va entrevistar tots els fills per poder escriure el llibre i que l'impressionava la manera com els fills en parlaven del seu pare. Diu, clar, ja esperava que tinguessin el seu avi, el seu pare, amb un alt concepte, no? Pel final tràgic i per la vida dura que va tenir. Però, sobretot quan s'emocionaven els fills, era quan parlaven del pare, no? De l'espòs, de les situacions que havien viscut a casa, i de la profunda fe cristiana que també tenia. Hi ha moltes vivències, hi ha moltes anècdotes que ens van explicar els pares nostres directament, que deixen veure molt bé com era aquest avi, o aquest pare en l'àmbit privat. Sovint diuen que era com un nen, que estava molt enamorat de l'àvia i ho demostrava contínuament, sense cap mena de vergonya. Li agafava la mà, li deia coses tendres, era romàntic, li dedicava poesies, era molt explosiu. Per exemple, expliquen, aquesta la recordo, feia gràcia, que quan van fer els 15 anys de casament, l'àvia va començar a rebre rams de roses sense targeta. I n'arribava una cada mitja hora, un ram de roses. Al cap de mitja hora, un ram de roses. Un altre. Clar, quan en portaven 3, 4, 5, els nens, esperats ja l'esperaven, no? I així van arribar fins a 14, i el 15è el portava l'avi en persona i era un ram de núvia. Els fills expliquen també que la seva mare, l'àvia, era més estricta amb els fills, era més dura, i que el pare sovint els servia de refugi. Quan feien alguna malifeta, per exemple, si feien alguna trastada, anaven al pare a explicar-li: mira què hem fet, ajuda'ns, i l'avi els protegia. Una altra característica de l'avi és que tenia un gran amor a la llibertat, una cosa no només en la seva actuació política, sinó en la seva vida. El pare sempre deia que tenia un sentit físic de la llibertat. Per exemple, no podia suportar veure un ocell engabiat. Quan, diu, la família finalment, per insistència dels nens, van aconseguir tenir un canari amb una gàbia. Els nens els feia il·lusió. L'avi no ho suportava. Per exemple, va dir: en aquest canari li hem de posar de nom, com li posarem? I l'avi deia: captiu, posem-li captiu. I quan podia el deixava anar pel pis, l'obria de la gàbia. Fins i tot una vegada van tenir un peix en una peixera i quan l'avi arribava a casa omplia la banyera i posava el peix a la banyera, perquè no podia sofrir veure'l en una peixera. Segurament això era influència dels empresonaments que ja havia patit en aquell moment, no? Sobretot era molt especial la manera que tenia de tractar els fills. Sentia un amor immens per tots, els coneixia molt bé, sabia què havia de dir a cadascun. Tenia molta paciència, s'ho deixava fer tot, mai el molestaven. Aquesta és maca. Aquí hi ha els 6 primers fills, les 3 noies que eren les grans, després els 3 nois, i després hi havia 2 noies més petites, que encara no hi eren aquí. Quan direu, home, és normal que un pare estimi els seus fills, naturalment, tots els pares estimen els fills, però en aquella època, fa més de 100 anys i tant, la figura paterna era més distant, no? Els fills se'n cuidaven les mares i les mainaderes si n'hi havia. El pare tenia un paper més distant i els deia bona nit als nens, però no com aquells que quan arribava el pare a casa se li tiraven a sobre. El pare s'amagava carmels o monedes a les butxaques i jugaven a buscar-li. Amb ell mai el molestaven. Li estiraven una cama, li estiraven un braç,
mai va enfadar-se o mostrar-se impacient amb ells i l'encantava estar envoltat de tots ells. A més dels nens, l'avi era molt canaller, pel que expliquen també. La Mercè un dia explicava, es veu, una de les germanes grans, que una vegada va veure el seu pare agenollat al costat del llit on dormia la Neus, que era petita en aquell moment, i diu, mentre la contemplava, les llàgrimes li corrien galt avall. Bé, aquest és l'àvia. La Mercè explica també, l'avi, la Mercè explica també, era molt comprensiu, sabíem anar demanant, no calia dir el que volia, perquè no calia imposar la seva voluntat. Nosaltres sabíem el que calia fer, el que ell ho volia i ho feia de gust. Tenia una autoritat que era impossible no obeir-lo, però ho feies content. Bé, una altra anècdota ja l'última, que és de la Maria, la filla gran, aquí els seus fills. La filla gran va passar una època que tenia por a la nit, i en aquella època la família vivia en un pis de l'Eixample d'aquests grans, llarg, amb un passadís molt llarg. En el pis hi havia també un despatx, això era un pis gran. Diu que la Maria dormia en un extrem del pis i els pares a l'altre extrem. Com que tenia por a la nit, doncs el seu pare, l'avi, es lligava una corda al peu, la feia passar per tot el passadís, li donava a la Maria i li deia, si tens por, estira la corda i vindré corrents, mirarem per tota la casa per comprovar que no hi ha ningú. I així ho van fer unes quantes vegades. També expliquen tots que tenen molt bon record de la... Perdó. No passa res. De la vivència de la fe cristiana de l'avi. L'avi era molt creient, era un devot, religiós devot, però era una devoció molt viscuda i així la feia viure als altres. Potser en aquella època no era tan freqüent, no? Que potser la religió s'associa en aquell moment potser amb foscor, amb pecats, amb tabús, amb càstigs, amb penitències. Les pregàries de l'avi eren viscudes, eren alegres. Es veu que feien un pessebre enorme i cantaven, i l'avi els explicava als seus fills què significava el naixement de Jesús. L'avi va tenir afició als esports de mar. Era aficionat a nedar i ho feia tot l'any al Club de Natació Barcelona, era soci de natació i anava a nedar. I allà també es va aficionar a navegar en patí de vela. Va tenir un patí de vela i va poder practicar tant la natació com el patí a Sant Pol, on van estiuejar des de fa 100 anys, la família Carrasco estiuegem a Sant Pol encara ara, i la influència o el vincle de la família i del poble és molt important. Aquí tenim l'avi amb la filla petita, en aquell moment la Neus, a la platja de Sant Pol. Encara avui la família dic que té un vincle important amb el poble, hi ha alguns dels cosins que hi viuen i amb la gent també. També li agradava molt l'excursionisme, i potser el que més, perquè era una afició, una activitat que podia fer amb els fills i que el lligava amb el seu amor pel país. Estimava la terra, estimava la pàtria, s'emocionava davant d'un paisatge i els feia, ho transmetia, ho sabia transmetre molt bé als fills, l'emoció i l'amor per la terra. Mentre caminava, que per cert no li feia res, carregar-se els nens a coll no li feia res, al contrari. En aquesta és curiós veure que van amb espardenyes, més dur. L'avi, per exemple. I aquest noi, que no sé si és el Jordi o qui és. Déu-n'hi-do. I aquí, carregats a l'esquena. Vaig una mica tard. Bé, fins aquí és aquest intent de dibuixar una mica la persona. El pare, l'espòs, la figura en l'àmbit privat. Potser per completar una mica el caràcter, hauríem de dir que l'avi era terriblement íntegre i honest. Com molta gent, però es veu que era una cosa exagerada. Diuen que almenys 3 vegades, mentre va tenir algun càrrec important, polític, en el govern, fins i tot, o alguna càrrec de responsabilitat, doncs 3 vegades li van oferir diners a canvi de favors o d'influències. I en totes les vegades no només ho va refusar, sinó que va fer fora a escales avall indignat a grans crits els que ho volien corrompre, escandalitzat, i els va denunciar públicament cada vegada. Aquí m'agradaria passar, si funciona, aquesta mica de vídeo. A veure si funciona això. Sí. Mireu aquests petons, aquest és el Josep. Això és a casa dels avis. Els avis van viure un temps al costat del germà petit, l'avi Manel i l'oncle Rosent, tenien una casa, 2 cases enganxades, amb un jardí comú. I això en aquesta casa, sembla que és l'any 29.
Aquest és el pare, en Jordi. Bueno, aquí surten els germans, segurament surten els cosins Carrasco Granados, que el es va casar amb una filla de l'Enric Granados, el músic. Per tant, els cosins eren els Carrasco. Aquí tenim l'avi fent una mica el ximple, fent aquest trenet amb els cosins i els fills. Aquesta era l'àvia. I aquí genollant-se i declarant-se, no sé, deu ser una tia, no ho sé. Mireu. Bé, aquesta és la figura humana de l'avi. Vinga per tots. Però, esclar, ens falta glossar el Carrasco polític, l'home públic, l'home d'idees, l'home de conviccions, el que ens demanava la Mercè, perquè el retrat sigui complet, no? I efectivament és important perquè efectivament a nosaltres, els nets en aquest cas, ens està molt bé conèixer aquest avi humà, familiar, que ens el fa sentir el nostre avi. No el vam conèixer, però amb aquestes històries efectivament ens permet estimar-lo com a avi, no? Però, clar, la figura política és important també perquè hi ha una persona compromesa amb unes idees que el van portar, que va defensar fins a les últimes conseqüències, fins a donar la vida, no? Perquè no és pas per ser un bon espòs, ni un bon pare, ni per estimar el país que el van matar. El van matar per una altra cosa, i aquesta és la que intentarem explicar. Una mica l'aventura familiar a partir de la implicació de l'avi en política. Com us deia al principi, ara fa 2 anys va sortir un llibre nou. De llibres de l'avi n'hi ha uns quants, hi ha biografies de l'Idair Reguer, també n'hi ha una dels últims dies i hores de la vida de l'avi del Josep Benet, que es diu Manel Carrasco i Formiguera afusellat, i que és un llibre molt impressionant, amb molts detalls, però potser faltava en la bibliografia de l'avi, que també hi ha llibres de les cartes que es van escriure amb l'àvia des de la presó, hi ha un diari personal també, hi ha el text que va llegir l'avi quan es va defensar en el judici, ara ho explicarem, però potser faltava un llibre que expliqués les idees de l'avi, i aquest és el que va sortir fa 2 anys, un llibre de l'historiador Lluís Duran, que es diu Manel Carrasco i Formiguera, Pensament i Acció. El Lluís Duran, el que ens ve explicar en aquest llibre, en resum, és que l'avi va ser un polític singular, que va trencar motllos. Per començar, era un nacionalista radical, això ja ho sabem, el seu ideal, ell ho va dir diverses vegades, era la independència de Catalunya, sense matisos. Però a més d'això trenca motllos perquè pocs catòlics en aquell moment van defensar de manera tan radical com ell la república. Ell va ser un republicà convençudíssim i això no era tan freqüent entre els catòlics. I encara menys catòlics van fer una defensa tan ferma per un programa democràtic i de justícia social. O sigui, ell defensava que la solució dels reptes que de la societat passava per garantir el benestar de les persones que més ho necessiten, les més necessitades. No fent la revolució, sinó garantint una seguretat social per tothom, la participació dels treballadors en la gestió i en els beneficis de les empreses, amb el cooperativisme, era una visió molt avançada en el seu temps. Ell tenia una utopia, a més, un món en el qual les nacionalitats poguessin viure lliures i unides fraternalment en les formes que decidissin. En aquell moment, segur que tenen present els exemples, hi havia moviments als anys 20 i 30 del segle XX, els moviments nacionalistes n'hi havia que eren molt imperialistes, totalitaris, molt agressius. El seu no, era un nacionalisme de fraternitat entre els pobles diferents. Si mirem una mica la seva trajectòria, veurem com va poder defensar aquestes idees i on el van portar. Una de les primeres feines que va fer va ser de secretari de la Lliga Espiritual de la Mare de Déu de Montserrat. Des d'allà va promoure la catalanització de la litúrgia i la defensa del català dins de l'Església. Ell deia el català com una expressió del poble de Déu, una cosa natural. També va fer de passant en un parell de despatxos d'advocats i en un d'ells, un dels advocats amic de la família, el Francesc Ripoll, el va convidar a ingressar a la Lliga Regionalista. I aquest va ser el seu inici de la vida política. Es va presentar a les eleccions municipals a la llista de la Lliga, però com a independent. I, efectivament, va ser escollit regidor de l'Ajuntament de Barcelona. Tenia 29 anys i ja era regidor de l'Ajuntament. Com a regidor va fer molta feina ja i va començar a mostrar-se com a polític
catalanista i de conviccions profundes que era. Però ell admirava la Lliga de Prat de la Riba, que és el que ell admirava més. En canvi, la de Cambó no era tan ambiciosa, almenys nacionalment, i tenia potser altres prioritats, i ell no s'hi va sentir còmode, aviat no s'hi va sentir còmode, i l'any 21, o sigui res, un any després, va aparèixer aquesta revista, la revista L'Estavet, que l'avi va acabar dirigint, i que va tenir força influència. L'avi tenia un espai fix, un article fix a cada número, on es deixava anar sense manies, de vegades escrivia amb un pseudònim, i va començar a ser molt crític amb la Lliga i amb Cambó. D'aquí s'anava distanciant pel seu regionalisme tímid. Des de la revista aquesta, L'Estavet, es va alimentar la renovació del nacionalisme català i va contribuir al naixement d'Acció Catalana, que era com una escissió de la Lliga. I l'avi va prendre part d'aquesta escissió i es va integrar amb Acció Catalana. I des d'aquest partit va treballar per poder portar a terme aquella utopia que dèiem abans. Però l'avi sempre es buscava problemes, pobre, perquè la revista va publicar un acudit, que és aquest que veiem aquí, sobre la guerra del Marroc. Aquí, no sé si es veu gaire, però parla de gran fàbrica de galletas y tortas. I diu, numerosas medallas y muchas cruces con gran exposición. Són les creus, se suposa, dels morts. Aquest acudit que criticava l'exèrcit va fer que dos dels dibuixants fossin processats. Els dibuixants que van fer aquest acudit van ser processats, però l'avi va voler assumir ell la responsabilitat. Va dir que era un encàrrec seu i va dir, si algú han de culpar o castigar és a mi. I efectivament, el van condemnar a 6 mesos de presó, duríssims, perquè van ser a l'hivern i que va haver de passar a Burgos. Això encara faltava per la guerra, això era l'any 24. I precisament aquest és l'avi mentre va ser al penal de Burgos, l'any 24, i en aquell moment precisament va néixer un dels fills, el pare, el Raimon, i tret del seu diari de la presó hi ha aquest text, que si quan us llegeixo, diu, o sigui, això és el 17 de febrer del 24, el dia que va néixer el meu pare, mentre ell complia una condemna de 6 mesos a la presó de Burgos. Diu, aquest és el dia de major alegria i de major tristesa del meu captiveri. Ha nascut el meu fill i ha sigut en Raimon. Si Déu me'l conserva i me'l deixa veure gran, sabrà fer-se càrrec del sofriment que pels seus pares ha representat la seva naixença i sabrà, en el que calgui, complir els seus deures de patriota. En rebre el telegrama amb la notícia he hagut de cridar en espanyol «Senyores, un niño!» Pobre, m'he quedat com atontat clavat a la cadira. Bé, quan recupera la llibertat després d'aquest període, va ser escollit membre de la Junta de Col·legi d'Advocats i de seguida van tornar a tenir problemes. Hi va haver un conflicte amb el governador civil, que era un general, simplement perquè el Col·legi d'Advocats va publicar una guia dels advocats en català. I això és el que ho van trobar malament, i van destituir els membres de la Junta i va tornar a passar 6 mesos, no a presó en aquest cas, però sí fora de Catalunya, exiliat, a Tamarit de Llitera. I arriba un moment important, jo crec que es podria dir que és com la consagració, això m'ho invento jo, però bé, que és com la consagració com a polític referent del nostre país. Aquests senyors que veuen aquí són els firmants del Pacte de Sant Sebastià. A l'agost del 1930, l'avi el coneixen, el primer de la dreta, el que va amb llacet, el més alt i el més moret. El Pacte de Sant Sebastià, com saben, el van firmar les formes progressistes d'Espanya en aquell moment, en un moment que la dictadura i la monarquia estaven febles i que van acordar que quan s'acabés la dictadura es tindrien una república. Hi va haver una representació de partits catalans i l'avi presidia aquesta representació. I van aconseguir el compromís que acabada la dictadura, les Corts Constituents haurien de reconèixer l'entitat pròpia de Catalunya. Això va ser difícil d'aconseguir, perquè els polítics espanyols deien primer fem fora l'enemic, quan se'n vagi el dictador, quan se'n vagi el rei, ja afrontarem els altres problemes. Però la delegació catalana i l'avi de manera destacada van ser molt contundents, van ser molt crus, i van voler fer valdre de totes, és a dir, van insistir perquè ja es firmés un acord. Perdonis que us volia ensenyar
D'aquest pacte, el pacte de Sant Sebastià, tan important històricament, no es va escriure res en aquell moment, en aquella reunió, no va deixar cap document escrit. I per això l'avi, uns anys després, va escriure aquest llibre, el pacte de Sant Sebastià, on recull el que es va parlar en aquella reunió. Ell va escriure aquest llibre, que quedi constància, que hem quedat així, i que quedi per escrit, perquè després no ens vulguin enredar. És a dir, l'avi i els altres representants dels partits catalans es van enfrontar a aquests senyorassos que veuen aquí, el Lerroux, la Sanya, l'Alcalá Zamora, el Maura, l'Ortega i Gasset, el Indalecio Prieto, que d'entrada no tenien previst ells parlar del tema català, no els entrava, no ho tenien previst a l'agenda. En canvi, l'avi explica, diu que els va interrompre i va parlar ben clar i cruament, i els va dir: a nosaltres no ens interessarà ni la revolució ni la república si conjuntament amb aquest fet no es reconeix per endavant la personalitat del nostre poble. Ell mateix explicava, diu, no vaig amagar ni un bri el meu radicalisme nacionalista. Ell pensava, si aquí som tots demòcrates i són republicans, no hi ha d'haver cap problema. Ens posem d'acord i després ho complirem. I arriba efectivament la proclamació de la república. Quan es va proclamar la República Catalana, com saben, es va proclamar la República al mateix temps pràcticament que la Segona República Espanyola. El president Macià va escollir l'avi com a conseller d'aquell primer govern provisional. Va ser conseller de Comunicacions i després de Beneficència. Aquí ho tenen. A Madrid saben que es van esverar amb la proclamació de la República Catalana i el president Macià va demostrar tenir molta confiança a l'avi i el va enviar a Madrid a negociar, amb el govern de Madrid, a negociar un acord. Com se n'havien de sortir d'aquell problema en què s'havia proclamat la República Catalana al mateix temps que l'espanyola. Doncs l'avi va ser el que primer a Madrid i després a Barcelona va participar en les negociacions i el que diuen va trobar la solució. Quan el nom de República Catalana no l'acceptaven els de Madrid i va trobar la solució, no sé si en Rovira i Virgili, triant el nom de Generalitat de Catalunya, que era un nom que venia de l'edat mitjana, per anomenar el govern català en aquell moment. Aquesta va ser la solució que va permetre sortir d'aquell carrer sense sortida. Uns mesos després hi va haver unes eleccions a les Corts Constituents, a les Corts de Madrid, i l'avi es va presentar a Girona i va sortir escollit diputat. La seva missió la tenia molt clara. Ell anava a Madrid, a les Corts, per vetllar que es complia al peu de la lletra el pacte de Sant Sebastià. I més tard per defensar també la integritat de l'Estatut que va aprovar el poble de Catalunya. Per ell la situació era molt clara, era molt senzill. Ell pensava, aquí hi ha hagut un pacte entre Catalunya i Espanya. Espanya ha acceptat reconèixer el fet català. Molt bé. Catalunya ha elaborat un estatut d'autonomia sota el principi del dret a l'autodeterminació. El Lluís Duran, aquest autor del llibre aquest últim, defensa que l'avi va ser dels primers polítics prudents que va fer servir el terme de l'autodeterminació per referir-se al dret a decidir. I Catalunya, emparat amb el dret a l'autodeterminació, ha elaborat l'Estatut d'Autonomia i el poble l'ha aprovat amb un 99%. Hi va haver un referèndum i el 99% el van votar a favor. Què passa? Que el projecte d'Estatut d'Autonomia es va aprovar abans que la Constitució de la República Espanyola i les dues lleis es veu que no acaben d'encaixar. I aquí va venir la retallada severíssima, com saben que hi va haver, i que no se'n pot dir ni retallada perquè el que em va quedar era un estatut molt diferent. L'avi, això és molt conegut, és potser el més conegut de l'actuació política de l'avi, va defensar que l'Estatut s'havia de mantenir intacte. I ho va fer per una qüestió de principis. El que va ser una sorpresa per ell és que es va quedar sol amb aquesta defensa. Es va quedar sol. Ell, com a home de dret, creia que si la ciutadania de Catalunya havia votat a favor de l'Estatut, aquest 99%, els dipositaris de la voluntat d'aquest poble, que eren els diputats, no podien modificar-la. Tenien un mandat que era defensar això que el poble havia triat. Ell ho va defensar amb tanta fermesa i va ser tan coherent fins al final que va arribar a topar fins i tot amb el grup de la minoria catalana i el Lluís Companys, el va expulsar del grup. I per tant es va quedar sol. Es va quedar sol
I una vegada més es va demostrar una idea que sovint se'ns diu de l'avi, que és que era un personatge incòmode. Era incòmode perquè era inflexible, era insubornable, era coherent. També es va quedar sol defensant el dret d'existir de les associacions religioses, en concret els jesuïtes i la Companyia de Jesús. Com dèiem al principi, ell sempre va estar agraït als jesuïtes i els va defensar. Igual que va defensar el dret d'ensenyament que tenien els religiosos, perquè els públics els hi volien retirar. Ell aquesta defensa la feia, ell pensava que això era impropi d'un règim democràtic, aquestes mesures que discriminaven els religiosos. Aquesta defensa la feia com a jurista i com a persona amant de la justícia i de la llibertat, no des del punt de vista del catolicisme. El que el movia era la justícia i la llibertat. Per cert també que l'avi va defensar en aquell moment el vot de la dona. No eren gaires els que ho demanaven en aquell moment, fins i tot la gent d'esquerres. Els d'esquerres eren contraris al vot de la dona perquè deien que les dones estaven molt influïdes pels confessors i pels religiosos i que per tant no tindrien criteri a l'hora de votar. L'avi sí, va defensar ja en aquell moment el vot de la dona. Per tant, què li passa a l'avi? Es troba que la majoria de les corts, fins i tot els companys de la minoria catalana, mantenen una posició que el seu paper va contra la llibertat i contra la voluntat del poble i decideix dimitir del seu càrrec de conseller del govern de Macià. En aquell moment, Francesc Macià, president de la Generalitat, va declarar: la baixa del senyor Carrasco no ha estat per altra cosa que per qüestions d'apreciació política, puig que entre ell i jo segueix la mateixa amistat de sempre, que bé prou la tenim demostrada. El seu prestigi és prou conegut i són innombrables els serveis que ha prestat a les causes de Catalunya i la República. Bé, tot aquest procés va allunyar l'avi dels companys d'Acció Catalana i el va costar una formació nova que s'havia fundat feia uns mesos, que era Unió Democràtica de Catalunya. Moltes vegades es diu que l'avi va fundar Unió Democràtica. No és veritat, estava ja fundada quan ell va deixar Acció Catalana i s'hi va afegir. És veritat que de seguida va ser el líder més destacat. Aquest partit, per cert, s'ha de dir que tenia un programa social molt avançat, més que Esquerra Republicana en aquell moment. I per tant li encaixava molt bé, un partit demòcrata, cristià i socialment avançat. Efectivament, una de les característiques de la personalitat de l'avi, que s'ha destacat sovint, és que ell mantenia, de vegades es fa servir aquesta paraula, una trajectòria rectilínia, coherent. És a dir, si m'han seguit, hem dit que l'avi va estar en 3 partits diferents. Primer la Lliga, després Acció Catalana i després la Unió Democràtica. No és que ell canviés d'idea o canviés de partit, eren els altres que canviaven. Ell anava recte. Si la Lliga tornava regionalista, fora. Si Acció Catalana votava contra l'Estatut o contra l'Estatut íntegre, fora. Ell continuava recte amb la seva manera de pensar. A mi m'agrada aquesta frase de l'avi, aquesta que diu: hem de dir ben clar que no estem a la dreta, ni a l'esquerra, ni al mig. Això són expressions topogràfiques que no arribem a comprendre, perquè tampoc no podem entendre que la veritat, la justícia i el dret puguin estar a l'esquerra, al centre o a la dreta. Es troben allà on són, i allà on es troben la veritat, el dret i la justícia, ens trobem també nosaltres. Impecable, per mi això és impecable. I ens trobem que arriba la Guerra Civil. Arriba la guerra i en aquell moment van demanar a l'avi, no era el govern, hem dit que havia dimitit, però li van demanar ajuda des de la Conselleria de Finances de la Generalitat, en aquell moment sembla que hi havia el Josep Tarradellas, per ser responsable de l'assessoria jurídica de la Conselleria de Finances. I des d'allà va preparar disposicions que intentaven establir una certa normalitat financera en uns dies tan complicats com els de l'inici de la guerra. Com sempre, l'avi va exercir la seva responsabilitat amb tota la consciència i amb tota la fermesa. I aquí va començar el principi de la tragèdia, perquè a finals de l'any 36 va rebre amenaces molt clares dels que s'anomenaven els incontrolats. Hi havia una denúncia de solidaritat obrera contra ell i en aquell moment una denúncia d'aquesta gent era com una sentència de mort. Sobretot hi havia 2 motius. Un, perquè ell havia defensat persones perseguides, especialment religiosos, i això ja saben que en aquell moment era mal vist,
i també perquè va voler complir escrupolosament el seu deure i va impedir que aquestes forces incontrolades accedissin a comptes corrents de persones que havien fugit o que havien desaparegut. Persones, de vegades, que havien entrat a bàndol, industrials, gent amb diners, i ell va protegir els seus comptes perquè era just fer-ho així. La qüestió per això és que en aquell moment a Barcelona l'avi no podia estar segur. Jo recordo els pares nostres ens explicaven que molts dies l'avi no dormia a casa, per exemple, s'havia d'amagar, tenia una amenaça greu de la seva seguretat. Diverses persones del seu entorn, el mateix companys, Tarradellas, Ventura Gasol, van insistir perquè se n'anés a França. Deien que ja no era segur que se n'anés, com havien fet molts altres i molts polítics també. Però ell no va voler fugir, mai va voler fugir, i va insistir que li encomanessin alguna tasca per servir al país, malgrat els riscos que tenia. Finalment va acceptar un càrrec que era de delegat de la Generalitat del País Basc. L'avi tenia molt bona relació amb els bascos i amb el Partit Nacionalista Basc. Tenia una amistat personal amb el Lehendakari Aguirre en aquell moment i admirava molt la manera de ser del poble basc. Ell, de fet, el que li hauria agradat, això ho diu el Lluís Duran en aquest llibre, era importar el model del Partit Nacionalista Basc a Catalunya. Era un moviment de masses, republicà, nacionalista i d'inspiració cristiana. L'avi a Catalunya tenia crítiques a dreta i a esquerra. Els de dretes el trobaven massa radical, els d'esquerres el trobaven massa clerical, en canvi el País Basc s'hi sentia bé. Quan arribava allà els rebien molt bé, l'aplaudien, l'animaven, l'estimaven. Ell havia fet un acte que diu que va omplir tot un estadi de futbol, per exemple. Doncs l'avi accepta aquest encàrrec d'anar al País Basc com a delegat de la Generalitat, perquè el que no volia, torno a dir, era escapar-se, marxar. Aleshores arriba l'inici de l'aventura de la família. L'avi ja era al País Basc, però va tornar a Barcelona per recollir els fills i anar-se'n tots cap allà. En aquell moment, per anar de Barcelona al País Basc, no es podia anar per terra, no es podia travessar Aragó, hi havia la guerra, hi havia els nacionals, i per tant van haver d'anar a França i des de França agafar un vaixell cap al País Basc. Aquí va començar l'aventura. Ai, perdó, abans, bueno, sí, hi ha una pel·lícula, si volen, també us la passo un moment, que és de quan, el dia que marxaven. Aquest és el dia que marxaven de Barcelona cap al País Basc. Aquí el pare del Quim, sí, i demana. Aquest senyor és el pare dels meus cosins. En fi. Aquí es veu la família, com diuen adeu, dels 8 fills que eren, els dos, la filla gran es va decidir que es quedava a Barcelona perquè festejava i van dir quedeu-vos i us caseu, quedeu-vos i us caseu avui amb el teu promès, aquí, teva mare li van dir si et vols quedar, perquè nosaltres marxem, vés a saber què passarà, com que vosaltres esteu festejant, si esteu convençuts, caseu-vos. Però us heu de casar avui. Imaginin-se una família de 8 germans que decideixen que aquell dia s'ha de casar la filla gran. Això va ser... És una anècdota que expliquen sovint, perquè expliquen, ja ho acabo d'explicar, no? Explica el que la meva àvia, la mare de la núvia, es va organitzar improvisadament aquesta cerimònia, va ser el religiós que va fer el casament, i quan es va acabar la cerimònia, la meva àvia li diu a la seva filla molt bé, ja us heu casat, però aquest matí, quan t'has llevat, no sabies que avui estaries casada. Per tant, avui, a tu a dormir a casa, el Joaquim a dormir a casa seva, demà nosaltres marxem al País Basc i vosaltres us quedeu i ja us ho fareu. I aquí veiem l'àvia fent així, ara mateix l'àvia feia així, segur que estava dient això. Bé, aquest dia marxen a França i van estar esperant uns quants dies que un vaixell els pogués portar cap a Bilbao. I aquí comença l'aventura, perquè van haver d'agafar un vaixell que no era de passatgers, era de càrrega, el Galdames, i van tenir molt mala sort, perquè aquesta travessia, que és una travessia curta, que hauria d'haver durat una nit, van tenir la mala sort que van trobar una gran tempesta que els va allunyar molt de la costa, els va enviar cap al nord. I allà van ser interceptats per un vaixell de guerra nacional. Ja, espera't. Es va interceptar un vaixell molt armat, fortament armat, i es va produir, de fet, una de les batalles navals més importants de la Guerra Civil, que és la guerra
del cap del Machichaco, que en diuen. Els nostres pares van estar en aquest vaixell bombardejat, van viure escenes terrorífiques de persones que van morir per les bombes, van morir pel foc del vaixell, gent desesperada que es tirava al mar i s'ofegaven, i ells mateixos doncs, es van reunir tots en un camarot, es van donar les mans, es van posar a resar, convençuts que allà s'acabava la seva aventura, que no se'n sortirien. El vaixell, a més, estava a punt d'enfonsar-se. Finalment, amb penes i treballs van aconseguir arribar a la costa, però clar, no a Bilbao on anaven, perquè els van agafar presoners, els van portar al port de Passajes i allà els van detenir a tots. Aquí van fer fa anys un documental a TV3 que es deia Sumeríssim 477, i allà els fills, els nostres pares, que encara hi eren, van explicar, entre altres coses, aquesta aventura i va posar la pell de gallina això. Bé, arriben allà i detenen a tota la família. Els avis, el pare i la mare, els posen a la presó, separats per descomptat, però els fills també separats en diverses presons els van separar. S'ha de dir que els petits tenien 7, 10 i 13 anys, 7, 10 i 13 anys es van tancar sols en una presó. Les dues noies grans que en devien tenir 16, 17, 18, no? Els van tornar a una altra presó, i l'avi en una presó d'homes i l'avi en una de dones. Els 4 grups no sabien res els uns dels altres. Imaginin-se aquesta situació insuportable. No? També hi havia a la presó, abans ho he dit, la Rosa Maria, que tenia 7 mesos, i la Dida, pobra, la Dida, que viatjava amb la família, també a la presó. Al cap de 3 mesos van alliberar la nena petita i la Dida. La van alliberar en plena nit a Burgos. Una Dida amb una nena de mesos. Afortunadament, una família treballadora humil que vivia davant de la presó els va acollir i se'n va cuidar fins que mesos després no van alliberar també l'àvia. Aquesta família, aquí la família va reconèixer sempre la seva ajuda, hi han tingut relació fins fa ben poc. Bé, finalment, al cap de gairebé 6 mesos, alliberen els nens de la presó i l'àvia. I arreglen un intercanvi, això que es feia, entre ells i la família d'un general franquista. Abans de marxar per fer aquest intercanvi, l'àvia va insistir per veure el seu marit amb els nens, per veure el seu marit i el pare a la presó de Burgos. I van anar i la visita és molt dolorosa. Això ho expliquen també els pares en aquest documental i ens ho havien explicat moltes vegades. El pare sempre ho deia. Feia 6 mesos que no veien el seu pare, havia estat a la presó que tots, i es troben un home envellit, prim, amb els cabells blancs, aquell home que veieu abans, morè i ben plantat, doncs s'havia convertit en un home més gran, cabells blancs. Però bé, es van coincidir 3 minuts al despatx del director de la presó. Aquesta és la presó de Burgos. I des d'allà, els fills i la mare van agafar cotxes i se'n van haver d'anar fins a Algesires, a Gibraltar, per fer l'intercanvi amb aquesta família d'un general franquista. Si recorden, l'aventura va començar el mes de febrer. La família, tots els nens anaven vestits d'hivern, i això passava el mes d'agost. El mes d'agost van travessar tota Espanya amb cotxe per anar fins a Gibraltar a fer aquest intercanvi. Amb la família del general López Pinto, que aquí té certa importància. Bé, aquest general és que al cap d'uns mesos aprovaria la sentència de mort, al cap d'uns dies, poquets dies, va aprovar la sentència de mort contra l'avi. En fi, a partir d'aquí, els nens i l'àvia van anar a França, després a París, on van viure 3 anys. Però tornem a l'avi. Mentre la família va cap a França, hi ha el judici contra l'avi, se l'acusa d'adhesió a la rebel·lió militar per haver actuat contra el glorioso alzamiento nacional i se li demana la pena de mort. Està molt clar que en aquell moment el que es jutjava no era aquella persona, sinó que es jutjava el catalanisme, és molt clar. És a dir, en l'acusació no es deia res sobre la seva actuació per salvar persones perseguides, religiosos sobretot, ni sobre la seva actuació a la Conselleria de Finances per salvar els béns de les persones perseguides o persones que havien marxat.
tampoc sobre la seva actuació a les Corts en favor de l'Església Catòlica i de les ordes i les congregacions religioses. De tot això no se'n va dir res. No tenien res a retreure en aquesta persona, sinó és que era un nacionalista català i que, per tant, només per aquest fet mereixia la mort. I Franco, directament, hi tenia molt interès. En aquest documental es diu una frase que m'agradaria llegir també sencera per explicar per què era una figura clau en aquell moment i per què a Franco li interessava tant aquesta repressió. La frase diu: Carrasco en aquell moment ho era tot, o ho representava tot. Era la Lliga, era Prat de la Riba, era la Mancomunitat, era l'oposició a Primo de Rivera, era el Pacte de Sant Sebastià, era la República Catalana, era les Corts Constituents, era l'Estatut d'Autonomia, era Unió Democràtica de Catalunya, era el Front Popular, era la Generalitat, el govern de la Generalitat, era Macià, era Companys, ho és tot, és Catalunya i és la República. Bé, ell mateix es va defensar com a advocat que era, però va parlar molt clar. Es va defensar és un dir, perquè allò que va dir és que no reconeixia aquell tribunal per jutjar-lo, deia que era absurd que l'acusessin a ell d'un delicte d'adhesió a la rebel·lió quan eren els altres que s'estaven rebel·lant contra un govern legalment constituït, i va defensar també en aquest judici el dret dels pobles a l'autodeterminació. Es veu que al final del procés una persona que havia estat en el judici va dir: «Este hombre se ha suicidado». Aquell mateix dia es va declarar la pena de mort. El general López Pinto, que la seva família s'havia canviat per la nostra, diguem, ho va aprovar, i per poder-se complir només faltava el vistiplau del general Franco. Aquest podia commutar-la o confirmar-la. I va començar uns mesos d'espera. Això era el mes d'agost. Van passar uns mesos, hi va haver gestions intenses per salvar-lo, però el pres era molt valuós pels franquistes. Els republicans s'ha de dir també que no pensaven que hi hauria un final tan dur, perquè era un moderat, de fet, un religiós, aquesta persona. Bé, els intents no van tenir èxit, hi va haver autoritats de tota Europa, fins i tot el Vaticà i el mateix papa que van insistir per demanar l'indult, però els franquistes tenien mala relació amb el papa en aquell moment. Estaven molestos perquè el Vaticà havia condemnat o criticat els bombardejos a Barcelona, per exemple. Com saben, a principis d'abril, les tropes de Franco entraven a Catalunya i el 5 d'abril es publicava una llei que derogava l'Estatut d'Autonomia i precisament en aquell mateix moment Franco va ordenar personalment que s'executés la sentència de mort. No hi ha cap dubte, per tant, que el que buscava Franco en aquell moment era donar una lliçó i que hi havia tota una intenció per fer-ho en aquell moment. L'àvia feia mesos que era molt conscient que això acabaria així, i a les cartes que s'han publicat, que s'escrivien amb l'àvia, que és un llibre, per cert, molt impressionant, doncs ell mateix ho deia. L'última carta de l'àvia és de 5 dies abans o 4 dies abans que la fugareixin. Ell ja deia que el final seria aquest i l'acceptava com un final digne a la seva vida. Bé, l'àvia va passar les últimes hores amb 2 amics i va escriure 2 cartes, una a l'àvia i l'altra al president Companys, en què demanava que no hi hagués represàlies pel seu afusellament. Aquestes cartes, sabem que hi havia aquestes cartes perquè els seus amics, l'àvia els hi va llegir en veu alta, però no van arribar mai, tot i que el jutge militar li va donar la paraula que les referia arribar, no s'han recuperat, ni tampoc un diari que va escriure ell a la presó. Hi ha molts detalls d'aquests moments, no cal explicar-los ara. N'hi ha prou de dir que l'àvia va afrontar la mort amb molta enteresa, amb molta serenitat, amb molta dignitat. Va dir que perdonava a tothom, als mateixos piquets d'execució que els perdonava, i fins i tot va fer aquell crit que segur que coneixen en el moment de morir. Va cridar: «El que ha estat el lema de tota la meva vida i que porto al cor, vull que sigui el meu crit en aquest moment transcendental: visca Catalunya lliure i Jesús, Jesús». Un dels militars presents va declarar: «Hemos fusilado a un caballero». I la notícia va tenir, doncs, ressò internacionalment. Ja acabo, Mercè, que vas mirant el rellotge, ens hem passat 5 minuts. Mira, hi ha una cosa que no sabia si dir, però la dic, de què parla aquest ara? Què surt ara? Perquè va arribar, vaig llegir una cosa que vaig pensar: «Coi, això és com l'avi». És el cas de Sòcrates. Mireu, on surt ara aquest amb Sòcrates?
Sòcrates és conegut com un dels grans filòsofs de la Grècia clàssica i ha estat admirat durant 2000 anys. Però Sòcrates, això és el que jo no sabia, no va escriure ni una ratlla, no va escriure res, mai. Aleshores, per què va tenir aquesta influència tan important durant milers d'anys, no? Doncs no del que va dir, sinó del que va fer. Això ho vaig llegir fa uns dies. I què és el que va fer? Doncs viure d'acord amb el que li exigia el seu propi judici moral. Diu, per Sòcrates era pitjor fer el mal que ser la víctima un mateix. I en conseqüència, ell es va negar a cometre una injustícia que l'hauria salvat. Aquesta actitud el va portar a la mort. Però va ser una mort considerada ideal i exemplar durant segles i segles. I això em va fer pensar en l'avi, perquè efectivament és el seu cas també. Ell va ajustar la seva acció, la seva vida, la seva actuació a l'exigència dels seus judicis morals. Va viure d'acord amb el que considerava ètic, amb el que considerava que estava bé. No és fàcil de fer això, és difícil, i en el seu cas, doncs, ja ho sabem, el va portar fins i tot al final aquest que sabem, però que ell preferia aquest final que no pas d'altres. L'Hilari Reguer, aquest biògraf, ara sí que acabo, no sé, en el seu llibre hi ha un moment que diu que l'avi era un molt bon advocat i que tenia molt prestigi i que hauria pogut dedicar-se a fer diners, a seure en consells d'administració, portar una vida més còmoda i fer un bon patrimoni. A nosaltres, els nets, ens agrada dir que potser hauríem tingut una altra herència si hagués fet això, però ens sembla molt més valuosa la que hem rebut, molt més, i a més una cosa important és que la podem compartir amb tothom, no ens importa compartir-la, al contrari. I per acabar, deixeu-me que faci, perdoneu, aquesta és la família que va deixar l'avi, això és la fotografia del funeral que van fer a París, on vivien en aquell moment. Aquí sí que hi són els 8 germans, l'àvia al mig asseguda, amb la Rosa Maria petita a la falda i tots els germans. Això era l'abril del 38, poques setmanes després de la mort. I aquests nois i noies i nens que veuen aquí són aquests uns anys més tard i que són els nostres pares i que aquests són els nostres herois. I en aquests també els volem retre un homenatge, evidentment, l'avi i l'àvia van ser herois per a aquesta família, sens dubte, però nosaltres volem retre un homenatge als nostres herois, que són els pares i mares, que ens han transmès aquest exemple, ens han transmès aquests valors. I aquí tenim la mare. Sí, la mare diu, de totes aquestes persones que veuen aquí, que ara esmentaré, només en queda una en vida, que és la meva mare, que està aquí segura, darrere la Mercè. Aquí tenim, drets a dalt, els 8 germans, al mig l'oncle Rossend. Ja no els esmentaré, amb permís. Començant per la Maria, que és la gran. És a dir, drets i els germans i agenollats o asseguts al davant els marits o les dones de cada un. Hi ha la Maria i el Joaquim Costa, la Núria i el Josep Puig de Fàbregas, la Mercè i el Toni Martí, el Jordi i la Pilar Domínguez, el Raimon i la Roser Nolart, que és la mare aquí asseguda. Al costat del Ramon hi ha l'oncle Rossend i aquí davant seu hi ha la seva dona, la Núria Pissunyer, i l'àvia, la Pilar Zamà. Després tenim el Josep i la Pili Domínguez, perdó, i la Pili Llobet, Pilar Domínguez és el Josep i la Pilar Llobet, la Neus i el Jordi, el Mangol i la Rosa Maria i el Jack Roca. Aquests són els nostres herois que ens van transmetre aquests valors i aquest exemple. Moltes gràcies. Que tenim la web aquesta, que és una de les coses que fem la família dels nens, és mantenir aquesta web per si volen tenir més informació. Moltes gràcies, ens ha apropat molt el coneixement de Manuel Carrasco, que realment no sabíem massa, sabíem tots que havia mort, que l'havien afusellat, però no sabíem ben bé per què. Un home molt coherent i molt avançat, veig, a la seva època, perquè tot això ara, però fa 100 anys era quasi necessari, no? Si algú vol fer-li alguna pregunta, algun aclariment, tenim uns minuts. Més que una pregunta, vull agrair tota l'explicació
explicació perquè he vist la part humana i la part familiar. Perquè el meu pare, Ramon Balaguer Formiguera, sembla que tenia com un parentiu i només havia conegut el Manel Carrasco Formiguera a través dels llibres de l'Hilari Reguer, el Divendres de Passió, les cartes de presó i la Verotet, que és un drama, i sempre he patit quan les he llegit i avui he vist una altra faceta. Gràcies. Moltes gràcies. No ningú pot preguntar res més, tothom és professor, doncs moltíssimes gràcies per portar aquesta exposició que hem fet i l'hem conegut molt més. Gràcies.